Hola, bona tarda a tothom. Abans de començar la xerrada d'avui per això, volíem comentar-vos les novetats que el Consell per la República ha donat a conèixer aquest cap de setmana des de Perpinyà. Una de les novetats més importants i que tots esperàvem una mica amb candeletes és la presentació de l'aplicació que ens permetrà, entre altres coses, gestionar la nostra identitat digital. Així doncs, finalment, podrem disposar d'un cens dels que volem la independència per a Catalunya i si hi som tots és un registre protegit de l'estat espanyol molt millor fins i tot que un referèndum. També ens permetrà participar en consultes i votacions. La primera de les consultes que ja podem començar a fer en breu, és la participació en el pla de govern presentat pel mateix Consell. També podrem participar en les campanyes que promogui el Consell per la República i sobretot, i pensem sobretot en això, que és l'inici de la construcció d'una democràcia participativa i deliberativa que ens permetrà dissenyar el país que volem. Per part del Consell Local de Sabadell, ens posem a la disposició de tots els inscrits de Sabadell i si teniu dubtes, suggeriments, si necessiteu fer qualsevol consulta o si voleu participar al grup impulsor del Consell Local, us podeu posar en contacte amb nosaltres al correu sabadell@consellrepublica.cat. Bé, dit això, passem al tema que ens ocupa avui. Avui, des del Consell Local de Sabadell, iniciem un cicle de xerrades sobre diferents temes amb la voluntat de treballar en dos objectius clars. Un, en la creació i la promoció d'alternatives més solidàries i responsables que suposin un canvi en els nostres hàbits de consum. I dos, en la promoció del consum de productes de proximitat que ens allunyin de les males pràctiques de les grans corporacions de l'IBEX 35 i també de la nostra dependència de l'estat espanyol. Per a aquestes xerrades de consum responsable, comptem amb el grup de consum quilòmetre zero, d'aquí de Sabadell. Aquest grup de consum quilòmetre zero és un col·lectiu de persones que estan molt compromeses amb la sostenibilitat i que, juntament amb el suport de la territorial de l'ANC de Sabadell, treballa des del 2017 en la difusió i en la conscienciació de produir i de consumir el més sostenible i el més a prop possible de nosaltres. Ells estudien i ens expliquen quines són les opcions alternatives de consum estratègic que tenim al nostre abast, al nostre entorn. Evidentment, tot això encaixa també amb tota la preocupació que tots tenim pel canvi climàtic, per tant, aquest també ens semblava que era un tema estratègic important. Des del Consell Local, amb aquesta gent, amb aquest grup i des del Consell Local hem organitzat diferents trobades. L'experiència d'aquesta gent és important, han fet ja diferents fires amb molt d'èxit sobre energia, sobre alimentació, sobre joguines i sobre molts altres temes que estan preparant i que ja ens donaran a conèixer. Avui, en la xerrada d'avui, en Miquel Serra ens parlarà de la factura de la llum, d'aquells valors amagats en els preus que ens apliquen a la factura de la llum. Per què ens apliquen les tarifes que ens apliquen i no unes altres? Si bé la factura de la llum està clar, consum, comptador, etcètera, despeses fixes, impostos, però les tarifes que ens apliquen no ens les expliquen enlloc. Bé, avui en Miquel ens en farà 5 cèntims sobre això i ens en farà també una mica de llum. També ens parlarà de la comparativa entre el que paguem nosaltres aquí en el consum energètic pel que fa al consum elèctric i el que paguen a la mitjana dels països de la Unió Europea. També és important aquesta perspectiva, perquè també hi ha costos i coses que no ens expliquen d'on venen. Aquesta és la primera d'un conjunt de xerrades. Ja tenim la intenció de fer-ne diverses. Ens agradaria fer-ne una altra potser abans de vacances, abans de l'agost, i continuaríem al setembre fent xerrades. Aleshores, properes xerrades d'aquest cicle de consum estratègic, doncs volem tractar diferents temes: alimentació, opcions d'energia neta i de proximitat, consum de gas, energies renovables, en fi, tot un seguit de temes que tenen molt a veure amb aquesta estratègia que ja va llançar l'ANC i que el Consell per la República també s'hi ha sumat, que és aquesta estratègia de crear alternatives al consum i de fer un consum estratègic.
Tingueu en compte que aquesta xerrada es transmet en directe via YouTube i que en acabar, o durant la xerrada, podeu anar fent les vostres preguntes a través del xat. Quan acabi la xerrada mirarem de respondre aquestes preguntes que ens hàgiu anat fent a través del xat. Us passo amb el Miquel, que ell és el que ens farà la xerrada d'avui. Endavant, Miquel. Molt bé, gràcies, Montse. Ara, un segon. Aquí. Perfecte. Anem a veure. Anem a parlar de la factura de la llum. No en quant que avui en dia sigui massa, com ha dit la Montse, massa complicada, ja que tenim 3 o 4 conceptes que són força fàcils d'entendre. Si paguem per el que se'n diu la contractació, uns quilowatts que contractem, tenim un preu, paguem un preu per quilowatt de consum, tants quilowatts a tal preu, ens donen uns diners, tenim un lloguer de comptadors en alguns casos i algun bo social en alguns altres, això ens dona una suma, li apliquem l'IVA i això ens dona un total. Per tant, la factura, a diferència d'abans, no és massa complicada. Hi ha algunes estadístiques, algunes gràfiques que ens diuen consum promís, etc. Però el que volem parlar no és ben bé d'això, sinó què s'amaga darrere aquests preus que ens apliquen. O sigui, quan nosaltres paguem 0,013, no sé què, no sé quantos, al quilowatt hora, d'on surt aquest preu? Quan nosaltres paguem 25 o 30 euros dels quilowatts contractats, d'on surt aquest preu? Perquè aquí, a Espanya, tenim un tema que és que tot el tema energètic està regulat per l'Estat. Llavors, hem de tenir clar que el preu de l'energia és un factor clau avui en dia en la pobresa energètica. Sense energia poques coses podem fer. Necessitem escalfar-nos, necessitem escalfar l'aigua, necessitem refrigerar-nos, necessitem fer anar molts aparells electrodomèstics i, per tant, per això necessitem fonamentalment energia. Com més cara paguem l'energia, menys diners ens queden, en alguns casos, per altres elements, i en alguns casos hi ha gent que fins i tot no poden ni cobrir les seves necessitats més bàsiques, com pot ser escalfar-se a l'hivern o escalfar l'aigua, o dutxar-se amb aigua calenta. Totes les dades que més o menys hem resumit, perquè el context de les dades és molt extens, està tret fonamentalment de 2 llocs. Un és d'un document molt extens que es va fer, és el número 55 del febrer del 2008, de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya, dades que més o menys, en petits matisos, coincideixen amb un informe que també el 2017-2018 va elaborar la Generalitat de Catalunya sobre el tema dels problemes energètics i dels problemes del tercer sector. Llavors, nosaltres estem pagant per l'energia preus superiors a la mitjana europea, mentre que el nostre poder adquisitiu està per sota dels altres estats membres. Les dades que hem tret en algunes de les gràfiques estan tretes de l'Eurostat, o sigui, d'informes de la Comissió de la Unió Europea directament, de l'Eurostat del 2016 i de la pròpia Comissió del 2018. Per tant, els nostres subministraments bàsics tenen una càrrega més gran en la nostra cistella més bàsica en totes les llars de casa nostra. Fem una comparativa. Aquí tenim una gràfica de consum domèstic, o sigui, les llars, i consum no domèstic, o sigui, negocis, comerços, petites empreses. Les grans empreses queden una mica fora d'aquest tauler, però sí empreses mitjanes, etc. Si nosaltres mirem el consum no domèstic a Espanya, que és la línia vermella de puntets, i el consum no domèstic de la Unió Europea, que és la línia vermella contínua, veiem que més o menys, amb molt petites variants, coincideixen. O sigui, la seva evolució des del 2008 fins al segon semestre del 2019, i pràcticament fins a finals de l'any passat, l'evolució dels consums es mantenia més o menys igual en quant a les empreses a Espanya que a la Unió Europea. Però què passa amb el consum domèstic? Com és que a la Unió Europea el consum domèstic de les llars es manté amb una tònica i, en canvi, el nostre consum fa aquests pics tan grans? Què està passant aquí? Com és que nosaltres consumim amb una població més baixa que la que té França, la que té Alemanya, la que té Itàlia,
a les llars consumim molt més. Vol dir que la nostra eficiència energètica no és prou adequada i, per tant, consumim molt més del que hauríem de consumir perquè som ineficaços. Veiem una altra gràfica, també treta de l'Eurostat. Fixeu-vos que a Espanya tenim una població d'uns 46-47 milions d'habitants, aproximadament. El nostre consum domèstic elèctric és pràcticament el mateix que el d'Alemanya, que tenen 90 milions de persones, quasi el doble. Consumim pràcticament el mateix. Les seves indústries consumeixen bastant més que les nostres. I, en canvi, la població consumim pràcticament el mateix. El mateix cas es donaria en Portugal, però la indústria portuguesa, sent un país molt més petit, té més consum que la nostra indústria. O sigui, per tant, què vol dir? Que som un país desindustrialitzat. Itàlia no cal ni dir-ho, té una proporció entre consum domèstic i consum industrial és força proporcional, i la mitjana de la Unió Europea també la proporció no és tan distorsionada com ho és Espanya. O sigui, que dels països grans de la Unió Europea, Alemanya, Anglaterra, França, Itàlia, som els que tenim el consum domèstic més gran i, en canvi, el que tenim el consum industrial més baix. Deixo aquí el tema. En el preu de l'energia hi ha tres maneres que influeixen en el benestar. Un, que l'usuari no pot utilitzar tanta energia com necessita perquè és massa cara. Un altre aspecte és que l'usuari destina part dels diners al consum d'energia però redueix, per tant, altres costos que necessita. Si paguem més de llum, o no podem sortir tant a menjar fora, o al teatre, o altres aspectes lúdics. I llavors el cas més crític de tots, que és que l'usuari no pot pagar les factures i, per tant, o ha d'anar al bo social o s'ha d'endeutar. Anem ja directament al tema de la factura de la llum. La factura de la llum hi ha el que nosaltres hem considerat dir-ne el 20-50-30. O sigui, dels 100 euros que tindria una factura de llum, tindríem 20, 50 i 30. 20 i 50 són absolutament control estatal. O sigui, tota una sèrie d'aspectes i d'impostos i de coses que van controlades totalment per l'Estat, dels quals nosaltres no hi podem tenir cap tipus d'incidència. Mentre que el 30% restant, això és consum, és el que realment consumim. Anem a desglossar això. El 20% aquest és fàcil d'aclarir, són els impostos que paguem a Hisenda. És l'IVA, fonamentalment, i un petit percentatge que també va a parar als ajuntaments, va a parar als ens locals. Això representa aproximadament, fet així arrodonint, un 20% dels 100 euros que gastaríem en una factura. Anem a la part dels 50. La part dels 50 és el que se'n diuen subvencions i despeses regulades. Totes aquestes despeses en citarem algunes que són les més rellevants. Una part d'aquesta regulació va a parar al carbó. I em preguntareu, el carbó? Què té a veure el carbó amb això? Espanya, quan va començar a entrar en el tema energètic, va començar construint, sobretot a Catalunya, centrals hidroelèctriques petites. Tot el Pirineu i part del Prepirineu n'està ple de petites centraletes que van produint energia elèctrica i que aquesta energia anava destinada sobretot molt a la indústria. Però, clar, nosaltres estem relativament a la vora de les nostres muntanyes, però això no passa a la resta del país. Per tant, transportar energia de les conques hidrogràfiques fins a algunes ciutats o grans ciutats com Madrid representa un transport encablejat brutal. Per tant, havia que construir centrals més a prop i per això es feia servir el carbó. O sigui, es creaven centrals en les quals es cremava carbó, a part que el carbó també es feia servir per altres coses, com la siderúrgica del País Basc, i amb el carbó es produïa electricitat. Però l'evolució ens va portar a tenir també gas i a tenir també centrals nuclears. Per tant, el carbó va anar quedant car, ineficient i obsolet. El govern del PSOE, en els anys 80, quasi a finals dels anys 80, decideix tancar totes les explotacions carboníferes que hi ha sobretot a la zona d'Astúries, a la zona nord. Bàsicament Astúries i algo Cantàbria, però sobretot Astúries. Com que això ens genera molt problema, arriben a una solució i és subvencionar
el tancament de tota la indústria del carbó. Paguen a la gent subsidis, una espècie de PERs andalusos, i a les indústries les subvenciona. I a les empreses que produïen electricitat amb el carbó, a les elèctriques que produïen electricitat amb el carbó, també se'ls dona una subvenció per fer la substitució d'això a centrals o bé de gas, de cicle combinat, o bé d'energia nuclear. Per tant, una part d'aquest 50% de regulació serveix per finançar carbó. Estem parlant de finals dels 80. Encara avui, el 2020, seguim pagant aquesta subvenció al carbó. Un altre element subvencionat i regulat. Nosaltres tenim dues zones insulars, que són les Balears i les Illes Canàries. Ni l'una ni l'altra tenen centrals elèctriques, per tant vol dir que l'energia elèctrica s'ha de transportar d'alguna manera o s'ha de fer arribar d'alguna manera des de la península. Això és el que se'n diu transport insular i per tant això té un sobrecost i per tant té una subvenció també i una regulació. Per tant ja tenim un element més en la regulació de la nostra factura. Tercer element, el bo social. Això és molt més tardà i el bo social ha de ser fet per aquelles famílies que tenen uns ingressos prou baixos com perquè no arribin a poder pagar, diguem, una tarifa normalitzada. Llavors, per això, seguint tota una sèrie de normativa, poden accedir al bo social. Però què passa amb el bo social? Aquí hi ha una característica molt curiosa, i és que només es pot accedir al bo social si tenim contractat el nostre subministrament elèctric amb una de les grans companyies de l'IBEX. En el cas de Catalunya és Endesa. En altres llocs és Fenosa, Gas Natural Fenosa, o és Iberdrola. Per tant, poden arribar a tenir el bo social i no dependre d'aquestes empreses sempre i quan primer contractin amb aquestes empreses i llavors passin a una comercialitzadora més petita, com pot ser Som Energia en el cas de Catalunya, o Catgas, o alguna d'aquestes, que els hi conserven si el tenen. Però si no el tenen, no es pot demanar. No són empreses que es consideren regulades i, per tant, no poden donar bo social. Aquí tindríem un quadre més o menys ràpid de quins són els límits de rendes i de consum segons la tipografia familiar, segons si hi ha dependència, si hi ha discapacitats, qui, per tant, té accés o pot arribar a accedir a aquest bo social. Anem a una altra subvenció i regulació, les dels grans consumidors. Aquest és un tema molt curiós. Resulta que nosaltres aquí tenim algunes indústries molt grans, com és el cas de la SEAT o la Ford a la zona de València, el Musafes, o algunes al centre de Valladolid, hi ha la Renault, etc., que són empreses que tenen un brutal consum d'energia elèctrica. Per tant, en un moment determinat, per exemple, amb molt fred, que les llars necessiten engegar les seves calefaccions i, per tant, el consum elèctric es dispara, podria passar que el consum que aquestes grans empreses absorbeixen ens condicionés a que nosaltres poguéssim fer servir la nostra energia domèstica. Llavors, l'Estat va arribar a un acord amb aquestes grans companyies perquè aquestes, donada una situació d'emergència d'aquestes característiques, decidissin engegar les seves instal·lacions internes, que les tenen, i rebaixar el seu consum d'energia. Per aquest motiu, l'Estat els dona una prima de necessitat, que se'n diu. I la pregunta és, bé, quantes vegades ha calgut fer això? Perquè ja que aquestes empreses reben aquests diners, vol dir que hem tingut emergències en les quals la Volkswagen o la Renault o la Ford han hagut d'engegar els seus propis generadors i no utilitzar la xarxa elèctrica i per això els hem donat aquesta subvenció. No ha passat mai. Hem estat donant i regalant una subvenció a aquestes grans companyies per un servei que no s'ha fet servir mai.
L'altra subvenció venia donat pel moment en què el senyor Zapatero va decidir que, degut a regulacions de la Unió Europea, Espanya havia de fer el canvi cap a les energies renovables. Al fer això, les companyies elèctriques es queixen. I al queixar-se de que, clar, les renovables els poden fer competència, què fa l'Estat? Doncs, en aquell moment, el govern del PSOE els diu que els donarà una subvenció, o sigui, els ajudarà a que no es vegin tan perjudicades, perquè la competència, o bé de les eòliques o bé de les solars, doncs no es pugui fer tan mal. El curiós de tot això és que quan arriba el senyor Rajoy, tanca les energies renovables, no solament això, sinó que posa un impost al sol, o sigui, les que produeixen energia solar, a més, es veuen perjudicades d'alguna manera, però aquesta subvenció a les grans elèctriques no es treu. Se'ls segueix donant igualment. Per tant, resumint, en tot aquest conjunt de costos regulats que representen el 50% de la nostra factura o del preu que paguem a la nostra energia elèctrica, hi tenim el regulador energètic, o sigui, la Comissió Nacional del Mercat de l'Energia, del carbó, en aquest cas concret. També subvencionem els residus nuclears, o sigui, les companyies privades que tenen les centrals nuclears i que ens venen l'energia, reben subvencions pels residus nuclears que generen. No els paguen ells, nosaltres els ajudem a pagar-ho. Paguem també les subvencions perquè l'energia elèctrica arribi als territoris que no són peninsulars. En lloc de buscar la manera de crear centrals allà ben a prop, fem trampes al solitari, fem coses molt estranyes i donem subvencions a les companyies elèctriques perquè facin arribar la llum a les dues zones que no són dins de la península. També cobrim una cosa, també mitjançant subvencions, una cosa que les companyies elèctriques es van queixar durant molt de temps, que era el dèficit tarifari. O sigui, durant una sèrie d'anys, la tarifa de la llum va estar més o menys congelada, amb la qual les companyies es van queixar de que el preu que estaven aplicant a la factura de la llum estava per sota del cost. Ningú ha demostrat que això fos així, no hi ha hagut cap voluntat de fer-ho, però l'Estat sí que va accedir a compensar això, que se'n diu dèficit tarifari, amb una subvenció, crec, si no recordo malament, a 25 anys, que les companyies aniran cobrant o incrementant en el preu del quilowatt per compensar aquestes teòriques pèrdues. El tema de la capacitat, o sigui, les grans companyies que representa que han de tancar en el moment que hi hagi necessitat, cosa que no s'ha fet mai. Els marges de comercialització també estan subvencionats. Hi ha unes petites taxes municipals que surten també d'aquesta regulació, el bo social, tal com hem parlat. I per acabar, un Fons Nacional d'Eficiència Energètica, que no sap ben bé ningú quin tipus d'institut és. Aquí també hi ha una subvenció o una aportació. O sigui, per gent que ha de pensar com construir el nostre país elèctricament parlant o energèticament parlant d'una forma eficient. No està clar quina és la seva feina, ni què és el que fa, ni en què reverteix, però rebre diners sí que en reben. Per tant, de tot aquest 50% de regulació, un terç se l'emporta a les xarxes de transport, un terç a les energies no verdes i un terç a tota aquesta amalgama de petits costos regulats. Tot el que he dit fins ara acaba conformant aquest 50% de la factura. Nosaltres paguem el 30%. O sigui, de 100 euros, 30 és el que consumim. La resta se'n va. Se'n va sense explicacions. Potser està bé, potser és correcte, però no tenim cap explicació de tot això. Ni tenim números ni sabem res. Senzillament ens ho apliquen, no som capaços de poder saber en quines proporcions, perquè nosaltres paguem un 0,01215, etc., la xifra que sigui, per quilowatt hora de consum, en el qual hi ha tot això col·locat a dins.
No cal que parlem del Castor i de coses d'aquestes, perquè això ja s'escapa. Per tant, anem a veure. Des del 2008, primer semestre, fins a finals del 2019, el nostre IPC, o sigui, l'índex de preus al consum, en la qual en teoria es mesura l'increment dels nostres salaris o els nostres ingressos, té una línia bastant planeta, que ha pujat fins al 115, més o menys, aproximadament, mentre que el preu de l'electricitat, com podem observar, és més que evident que s'ha multiplicat quasi pel doble. I el gas, més o menys. El gas semblava que baixava, però també s'ha començat a incrementar i també ha anat a parar dalt de tot. O sigui, tenim un consum energètic de gas i electricitat quasi doblat, mentre que els nostres salaris tots just han pujat escassament un 15%. Bé, aquest és el resum que faríem de la factura de la llum. A partir d'aquest moment, dubtes i aclaracions que en pugueu fer, la Montse me'ls transmetrà. Bé, bueno, Miquel, molt interessant. De moment, els comentaris que estan fent a través del xat de YouTube coincideixen a trobar molt interessant la xerrada, agraeixen la feina, diu que està agradant molt. Com que hi ha aquest petit decalatge entre el que s'emet a través de Zoom i el que s'emet a través, el que arriba a través de YouTube, bueno, esperarem una mica. De totes maneres, és curiós com realment del que paguem, el que correspon realment al consum, és una part ridícula. La part important són totes aquestes altres coses que has anat explicant, que hi van incrementant la factura allò d'una manera extraordinària. I només, te permeten, Montse, només he parlat del que són les despeses directes que impliquen o que afecten a la factura, o sigui, el preu de la contractació domèstic que tenim i el preu del quilowatt-hora que paguem. Sense entrar en tota una sèrie de pràctiques que ho deixarem per una altra ocasió, de pràctiques, diguem, irregulars, no diguem il·lícites, no siguem prudents, però irregulars en quant a companyies que han passat a mans estatals sense masses explicacions, com tota la xarxa de petites empreses que teníem de producció hidroelèctrica han acabat dins Endesa amb pràctiques molt opaques, i sense parlar també d'una altra cosa, que també en parlarem en una altra ocasió, de que és quin tipus de personal té aquestes grans companyies i com els paguen, perquè això també té molta importància. En quant a la qualitat del nostre treball. Sí. També és evident que, com tu comentaves ara, la privatització de tot el que era la xarxa de distribució i tot el que és la fabricació, diríem, de l'energia, aquesta privatització que es va donar els primers anys ja després del 78, realment el que ha fet és subvencionar un seguit de gent i d'empreses que ho han tingut molt fàcil, diríem, en aquest sentit, perquè realment en van passar d'unes mans a les altres allò d'una manera, diríem, com bastant opaca també. Llavors, bé, realment és sorprenent quan et pares a mirar aquests costos. També un fa la reflexió aquesta de dir, si fóssim independents i realment poguéssim gestionar nosaltres, estaria bé. Sí, però hi ha coses que hem de tenir clares. Anem a veure. Fem volar coloms i imaginem-nos que demà som un país independent i som una república catalana. Nosaltres no podem, podríem, però posats en el marc de la Unió Europea, no podríem fer una pràctica com és la de carregar-nos Endesa perquè sí. O sigui, no ho podem fer, que és una empresa que està aquí, està assentada aquí,
Cert que té la seva seu a Madrid i això sí que l'haurien de col·locar aquí, la seva seu, i haurien de pagar els impostos aquí, però tota aquesta regulació i tot aquest reguitzell de normatives i d'històries que estem parlant, això s'hauria de renegociar. I moltes d'aquestes coses no quedaria més remei que portar-les per lleis parlamentàries. O sigui, s'hauria de portar al Parlament, a la Generalitat, s'hauria de debatre, i a partir d'aquí sí que hi ha molta feina a fer. La meva opinió personal és que hauríem d'intentar tornar al mosaic de petites empreses que havíem tingut abans. Aquí teníem FECSA, teníem hidroelèctrica, a les vessants del Pirineu hi havia moltes petites empreses com Estavanell, que aquesta encara es manté viva, com Guixers, que també es manté viva, són les poques, aquestes dues són de les poques que es mantenen, però hi havia moltes més, aquestes petites, que produïen electricitat, millor per pobles o per ciutats de prop, i que això el que faria és descentralitzar, per tant, forçar que millorés la competència, i això, evidentment, va en benefici de l'eficiència, perquè en un cas de competir has de procurar ser el més eficient possible, i, lògicament, també aniria en benefici de la competència. Sempre ajuda al consumidor, perquè, bueno, com que hi ha lluita de preus i com que hi ha lluita de serveis, doncs sempre pots anar triant. I la irrupció de les energies renovables, doncs tot això muntaria un mosaic, en el meu entendre, que descentralitzaria completament tot i que trencaria aquest monopoli que té una companyia que, a més, no és d'aquí, és italiana. I, per tant, té uns interessos diferents i està en una guerra totalment diferent a la que a nosaltres ens pot convenir. Vale, Goito, tenim aquí un parell o tres de preguntes que ens fan. Hi ha una persona interessada en saber si el canvi de companyia per altres companyies més locals ens estalviem, si ens suposa un canvi, un estalvi en el cost. I si canviem de tarifa també ens canvia el cost. És a dir, vols saber una mica com van per aquí les coses. Sí, anem a veure. Els preus de l'energia elèctrica estan bastant regulats per l'Estat. I, per tant, el marge de maniobra no és excessivament gran. Però sí que hi ha un màxim i un mínim, perquè hi ha un mercat de l'energia elèctrica que es va fent per setmanes, cada setmana es va aplicant un preu, i això fa que pugui variar. I es dona sempre un marge de preu que les companyies comercialitzadores, que són al cap i a fi les que ens facturen a nosaltres, doncs poden jugar amb això. És obvi que les petites poden treballar amb marges una mica més petits, segurament estan menys condicionades a portes giratòries i a grans històries, i això fa que el seu preu sigui lleugerament més baix. Personalment, jo tinc l'experiència de dues, però em consta que n'hi ha algun altre que també va en la mateixa direcció, que són el cas de Som Energia i el cas de Catgas Catllum. I he de dir que personalment, la meva experiència personal em diu que sí, que alguna cosa m'estalvio. No és una diferència enorme, però sí que hi ha un lleuger estalvi. I, a més, les companyies grans com Gas Natural, que és Naturgy, o com Endesa, que són les dues bàsicament que operen aquí, sempre acostumen a fer una trampa que aquestes petites no fan mai. I és col·locar-t'hi un famós contracte de manteniment que te'l col·loquen, que tu no el demanes però te l'enxufen per defecte, i que després per tu poder-lo donar de baixa i poder-lo eliminar tens moltes dificultats d'aconseguir-ho perquè has de trucar, llavors no et contesten, es passen d'un departament a l'altre, tenen moltes estones amb telèfons amb musiqueta, i que fa que la gent a vegades es desesperi i no ho acabi això anul·lant i donant de baixa. A més, aquests contractes de manteniment són molt tramposos perquè són contractes de manteniment anuals cobrats per mes o per bimés, és igual. Amb la qual cosa, en el moment en què t'han cobrat el primer rebut, ja no el pots donar de baixa fins a l'any següent. I la finestra en la qual el pots donar de baixa, ho dic perquè a mi m'ha passat, són 15 dies abans
que es renovi automàticament. O sigui, com no ho facis dintre aquell marge de 15 dies, si no ha canviat, no ho pots donar de baixa. Aquesta és una trampa que les petites no fan. O sigui, la luz, el Som Energia, el Cascat Llum, això no ho fan. Això ja representa algun petit estalvi. I el preu és lleugerament més baix. D'acord. La Carme Miralda, en aquest sentit que tu ara comentaves, comenta que ella ja fa temps que es va apuntar a Som Energia i que la veritat és que s'ha trobat que la factura de la llum se li ha reduït bastant. Personalment també puc dir el mateix. D'altra banda, seguim. L'Àngels Folk comenta si seria possible, si no ara en altres sessions, poder comparar una factura d'Endesa amb una de Som Energia. A veure, possible, sí que és possible, el que passa que jo ara no en tinc cap aquí a les mans d'Endesa, però tinguem en compte una cosa, que per poder fer la comparativa les hauríem de col·locar a la mateixa situació. La primera cosa que ha de fer tothom és saber si el que està pagant de contractació, o sigui, de quilowatts contractats, és el que realment necessita. Quan jo dic que tinc contractats 4,4 quilowatts consum a part, realment el meu domicili necessita 4,4 o 4,2 quilowatts o 3,4 quilowatts. Això ho necessito o no ho necessito? Perquè això també m'encareix la factura. Doncs la comparativa l'hauríem de fer amb dues factures iguales i fent-les probablement ens donaria una diferència de cost que estaria al voltant del 8-10% amb estalvi. Entre el 5 i el 10. Obrim una mica el marge. Jo, per exemple, tenia un comerç que tenia una tarifa d'Endesa plana per ser un comerç que permetien això i al final d'any em feien la regulació. En el meu cas, la diferència va ser molt gran. Jo vaig passar pràcticament un 40% menys. En el meu cas concret i personal, la diferència va ser considerablement gran. I gent que tenen botigues o que tenen petites indústries m'han dit que en el cas de consums ja una mica considerables, la reducció és bastant significativa. En el cas domèstic, diríem que pots anar a un estalvi aproximadament d'això, d'un 8%, un 6%, un 10%, depèn de cada cas. Seria aproximadament això. Molt bé. En Xavier Casademont ens fa una pregunta-proposta. Diu, no hauríem de pressionar els polítics perquè contractin empreses d'energia més renovables i quilòmetre zero, com Som Energia, es refereix a ajuntaments, edificis públics, etc. Sí, però aquesta és una qüestió política. En el cas de Sabadell hauríem de fer nosaltres una ILP i forçar, per exemple, l'Ajuntament de Sabadell a que contractés amb això. En el cas de les nostres institucions públiques, els nostres serveis urbans, jo fa temps vaig fer una proposta que ha quedat en sac buit amb un col·lectiu que no ve al cas. Sabadell té molta massa forestal. Estem d'acord? Té força bosc al perímetre de la ciutat, sobretot si a més hi ajuntem Castellà, si ajuntem Sant Benat, tenim tota una massa boscosa considerable. Com tot bosc mediterrani, la nostra massa boscosa té molt matoll, o sigui, molt arbrust que es reprodueix de seguida. Nosaltres tenim la zona de la Granja Sant Pau, un espai enorme en el qual només hi tenim centres comercials, no hi tenim res més. Jo vaig proposar de fer un clúster de biomassa per, com a mínim, intentar aconseguir diverses coses. Una d'elles és tenir una àrea on servís, primer, per netejar els boscos, de la neteja dels boscos poder produir electricitat que alimentés al màxim possible el consum de la nostra pròpia ciutat i, a més donar llocs de treball d'una certa qualitat, amb la qual tancàvem un cercle. Donàvem llocs de treball, encara que no fossin molts, però anar a buscar aquest sotabosc, transportar-lo, fer anar la planta de biomassa i produir electricitat, això ens donava uns llocs de treball, ens produïen la nostra electricitat, per tant ens podíem desenganxar de les grans companyies, era electricitat de proximitat, perquè ens la produíem aquí, fins i tot podíem arribar a un acord amb aquestes poblacions veïnes i subministrar-los amb ells també.
I, a més, aprofitàvem una zona com és la zona de Sant Pau per construir una cosa que se'n diu un clúster, que un clúster vol dir és un conjunt de petites empreses que al mateix temps que podrien produir electricitat potser se n'hi enganxaria alguna que potser podria fer, jo què sé, pèl·lets de fusta per la sorra de gats, o pèl·lets de fusta per fer rellenos, o fer serradures per fer altres, no sé. Les sinergies empresarials en el moment en què tu construeixes una cosa que normalment la gran l'ha de fer l'administració pública, llavors genera tota una sèrie de petites empreses que donen llocs de treball i que generen valor afegit. I a més ho tindríem a casa. La idea va quedar... Bueno, no es va fer ni cas d'ella. La mantinc, Jo segueixo pensant que encara queda molt terreny i que fos una bona idea aprofitar-ho. Perquè, entre altres coses, Sabadell no té massa terreny com a ciutat. O sigui, l'àrea urbana de Sabadell, el perímetre de la ciutat, és relativament petit. És més gran el de Castellà i el de Sant Benet que el nostre. Llavors, ens queda molt poc sol ja per construir indústria. I la que teníem a la ciutat, per motius que, bueno, en el seu moment es van considerar acertats, es va treure de la ciutat. Per tant, no tenim polígons aquí, tenim molt poca zona de polígon. El poc que tenim, jo crec que l'hauríem de treure al màxim rendiment possible. Per la seva banda, l'Anna Puig i la Latifa Elassani comenten que, malgrat no sembla fàcil canviar aquest ordre de coses, potser sí que si som capaços de fer la nostra pròpia regulació i fer-ho més bé, potser sí que també ens beneficiarà a tots els ciutadans. És un comentari que és bastant compartit. D'altra banda, el Francesc Pinyol comenta si no seria més eficient apostar directament per l'autoconsum de renovables a nivell individual o col·lectiva amb xarxes intel·ligents distribuïdes i descentralitzades. Sí. Això ja hi ha dues iniciatives, tres. Hi ha 3 iniciatives que està fent l'empresa privada, perquè la pública no ho farà, o si ho farà tard, que és la de, ja que s'ha tancat el tema de l'impost al sòl i que sembla que la Unió Europea ha marcat una trajectòria força contundent de cap al 2050 la major part de l'energia elèctrica ha de ser d'energies renovables. Alemanya bandera això. La prova d'això és que les centrals nuclears les han anat tancant i a mesura que les tanquen les demoleixen, o sigui, les tiren a terra, no volen excuses. El 2050 sembla que estigui molt lluny, però és molt a prop. Degut a tot això, hi ha una sèrie d'empreses que estan llançant iniciatives de finançar la producció domèstica. O sigui que nosaltres, aprofitant teulades o terrats, comencem a produir la nostra pròpia energia. Som Energia és una d'elles. Està obrint diferents fronts amb això. Catllum crec que també, Jo la Luz també, seguríssim. Estan ja començant a fer propostes que no conec amb detall perquè és força recent, però sí que he observat. Estan fent propostes per dir, bueno, escolta, si en una comunitat hi ha un bloc que es poseu d'acord, doncs, escolta, nosaltres farem la instal·lació, pagareu el mateix que pagueu ara i la diferència ens la quedarem per compensar la instal·lació fins que d'aquí 8 anys o així, doncs ja us sortirà així. Una instal·lació solar en aquest moment, Som Energia, en aquest cas Som Confort aquí a Sabadell, explica que queda amortitzada en uns 8 anys aproximadament. O sigui, si nosaltres avui la meitat, nosaltres individualment és molt complicat, ens hem de posar d'acord uns quants, o tenir una casa molt gran. Però diguem que un bloc de pisos mitjà es posa d'acord i decideix fer-ho, un bloc de vivendes que posi una instal·lació d'energia solar, la meitat del que paga, posat per pagar l'amortització de les plaques fotovoltaiques, aproximadament en uns 8 anys queden pagades les plaques i la seva factura quedarà reduïda en aquest 50% o 55% o 45%. O sigui, aniríem a pagar gairebé la meitat. A més que ens tornaríem a la mateixa que he dit amb el del clúster de Sabadell. O sigui, nosaltres ens produiríem la nostra energia i, per tant, no ens trobaríem en situacions determinades com haver de transportar grans cables d'energia elèctrica, com el tema de la mar i coses d'aquest tipus,
que és un tema que també té molt de suc i que no en parlaré ara, però que hi ha molta trampa en el tema de la mat. O sigui, també ens van vendre una moto que no és real, el tema de la mat. Hi ha tot un informe que explica el fons de per què es va voler fer la mat, aquest cable de 240.000 volts o 400.000 volts que es va poder fer. Bé, ho deixarem per properes xerrades, penso que és prou interessant. En Xavier Casademont i la Carme Miralda comenten que la teva iniciativa sobre la biomassa per Sabadell i Rodalies és excel·lent. És una magnífica idea. Sí. Bueno, era una idea que, si més no, es podia haver fet una cosa. Vull dir, ja que no ens ve de llançar diners per bajanades, haver gastat uns euros en fer un estudi en profunditat de la viabilitat d'això, doncs jo crec que s'hauria d'haver fet. I en tot cas haver decidit, no, escolta, no és prou viable, o sí que és viable o és parcialment viable. Sí, però amb dades a la mà, allò contrastades i fiables. Això està clar. Bé, potser és una de les feines que ens podem plantejar, no sé. Hem de tenir clar una cosa. Les entitats públiques no han de buscar mai un guany. El que han de buscar, el guany que s'ha de buscar és servir a la ciutadania. Jo estic disposat a pagar la llum un 5% més cara si es produeix a la ciutat. I això reverteix en uns sous millors. M'explico? Perfectament. No tinc cap inconvenient. Si a mi em diuen, escolti, vostè ha de pagar un 5% més cara la llum perquè en lloc de pagar sous de 600 euros els pagarem de 1.300 o de 1.400 i donarem feina a gent de la ciutat i ens comprometem a gent de la ciutat i això reverteix, a més, perquè la ciutat s'abasteixi de la seva pròpia producció elèctrica. Probablement acceptaria i estaria disposat a pagar una mica més de l'electricitat com a servei a la ciutat. Sí, a més saps que és una energia renovable i que per tant no contamina i per tant en aquest sentit ens sortim beneficiat tots, és evident que sí. Bé, a part d'altres comentaris sobre algunes persones que han fet canvi de companyia i que concretament parlant de Som Energia, a part de la diferència de tracte que tenen a nivell personal, d'atenció i d'assessorament que els ofereixen les companyies i que aquestes companyies petites també en aquest sentit milloren el tracte humà i el tenen més en compte, que per tant també hi és un benefici en el tracte, i te tenen en català també, cosa que també s'agraeix. Doncs també hi ha comentaris en aquest sentit que a més d'haver-se vist reduïda la seva factura de la llum també han trobat tots aquests avantatges a nivell personal. No hi ha més preguntes. Jo donaríem, si de cas, Miquel, la xerrada acabada aquí. Us agraïm moltíssim a vosaltres i al vostre grup de consum de quilòmetre zero la voluntat que heu tingut de voler compartir amb tots nosaltres el fruit dels vostres estudis. I també agraïm a tots els que han estat connectats i han participat en aquesta xerrada, doncs això, els agraïm la seva participació. Recordar-vos que aquesta és la primera d'un cicle de xerrades que anirem fent al llarg d'aquest mes de juny i que continuarem al setembre. Tractarem diversos temes. Recordeu també que el grup impulsor del Consell Local de Sabadell estem a la vostra disposició, allò amb el que, si teniu suggeriments, qualsevol dubte, etc., estem a la vostra disposició i molt bé, gràcies a tots per haver-vos connectat i haver seguit aquesta xerrada. Bé. Molt bé, gràcies, Montse, bona tarda. Gràcies a tu, Miquel, bona tarda.